Hola a tots, sóc en Roger Costa i el meu treball de recerca es titula Anàlisi de la descomposició de la matèria orgànica en funció de diferents factors ambientals. Bé, l'objectiu d'aquest treball ha estat crear un experiment per, tal com diu el títol, intentar veure quines variables ambientals, com per exemple la temperatura, la humitat o el tipus de terra, afecten més a les taxes de descomposició de la matèria orgànica. Això s'ha fet introduint unes mostres de matèria, que en aquest cas són bosses de te que podem trobar a qualsevol supermercat, dins d'uns medis, que en aquest cas han estat testos, i els hi ha aplicat tots aquests factors. I un cop acabat l'experiment, s'ha estudiat les taxes de descomposició i s'ha relacionat amb l'actual crisi climàtica que hi està havent al nostre planeta. I bé, si el sol fet de realitzar aquest treball ja va ser una gran satisfacció per mi, pel fet que vaig aconseguir realitzar una investigació i un experiment científic, doncs el fet que hagi estat reconegut el meu esforç i la meva dedicació siguin un dels 5 finalistes del Premi del Parc de Recerca